A partir de l'octubre del 2018, les entitats hauran de sol·licitar les subvencions de l'Ajuntament de Barcelona de forma telemàtica i no en paper a les oficines d'atenció ciutadana, com fins ara. Per això, des de l'Ajuntament, et posem facilitats perquè aquest any ja puguis presentar la sol·licitud de la teva associació a través de l'oficina virtual. Quins avantatges té? Tramitar la petició de la subvenció telemàticament té una sèrie d'avantatges. El primer és que no t'has de desplaçar i no has de fer cues, ja que pots fer el tràmit des de qualsevol ordinador. A més, l'oficina virtual de l'Ajuntament està disponible a les 24 hores dels 7 dies de la setmana. Tot i això, et recomanem treballar amb previsió. No esperis fins l'últim moment. Un altre avantatge de la tramitació telemàtica és que el pagament de la subvenció també pot ser més ràpid si es compleixen tots els requisits i condicions. I no et preocupis, és ben senzill de fer. En només 4 passos ja ho tindràs. Primer de tot, has d'accedir a l'oficina virtual de l'Ajuntament de Barcelona i buscar el tràmit que vols fer. Un cop dins el tràmit, hi trobaràs la informació bàsica i les instruccions per fer el tràmit a través d'internet. A continuació, t'has d'identificar i pots fer-ho de dues maneres: amb el certificat digital, si en disposes d'un instal·lat al navegador, o bé amb la identitat digital al mòbil. Què és la identitat digital al mòbil? És una app que permet a la ciutadania identificar-se de manera remota i segura i així fer tràmits municipals. Per a les subvencions, però, qui en faci ús, ha d'ostentar la presidència de l'associació o ser una persona autoritzada per representar-la. La identitat al mòbil disposa de 3 nivells d'identificació segons el grau de seguretat: registrat, acreditat i certificat. Els tràmits als que podràs accedir varien en funció del nivell d'identificació de què disposis. I com s'utilitza? Per tramitar les subvencions de l'Ajuntament, hauràs de disposar d'identitat al mòbil amb un nivell acreditat o certificat. El primer pas per obtenir-la és descarregar-te l'aplicació gratuïta al mòbil, disponible per a sistemes operatius iOS o Android. Si no tens certificat digital personal, per obtenir la identitat acreditada, hauràs de demanar cita a qualsevol de les oficines d'atenció ciutadana, OAC, habilitades per gestionar la identitat digital al mòbil. Recorda d'anar-hi amb l'original i una fotocòpia del teu document d'identificació. A l'OAC t'informaran i et facilitaran un codi d'activació que hauràs d'introduir a l'app. Per a més informació, pots consultar el web. Quan ja t'has identificat i has entrat al tràmit, se t'ofereixen 3 opcions: descarregar el formulari per a fer la descripció del projecte, accedir al formulari de la sol·licitud de la subvenció, i hi ha una tercera opció que permet incloure informació addicional a una sol·licitud ja presentada. Has d'omplir les dades bàsiques del projecte i incorporar la descripció del projecte amb un document PDF. Abans de finalitzar, hauràs de fer una declaració responsable, d'estar al corrent de les obligacions tributàries i amb la seguretat social. I per acabar, revisar les dades i enviar. Per últim, es confirmarà el registre de la sol·licitud i s'indicarà el número de referència del tràmit i el número de registre de la vostra sol·licitud. Si tens algun dubte durant el procés, pots trucar al telèfon de suport tècnic